L'avaluació ha de ser formativa, és a dir, tu no només has de recollir la dada final de l'escrit que ha fet el nen o la nena, no? Sinó que doncs la part de la planificació, doncs allà hi ha una revisió, però el que importa és el que està aprenent el nen mentre ho està fent, i perquè pugui aprendre doncs hi ha d'haver aquesta avaluació formativa pel mig, no? Hi ha d'haver aquesta modelització inicial, hi ha d'haver la part de revisar la planificació, hi ha un altre moment de revisió abans del document final, no? Que ja va més a les parts més formals. Jo entenc que la revisió que fas al principi no és la mateixa revisió que fas al final. Al principi no t'hi fixes en els detalls, al principi t'hi fixes doncs, en l'adequació del text, en què hagi entès el sentit que té això, vale? I després a la revisió final doncs, t'hi fixes més en qüestions formals. Quina informació creus que és realment útil recollir en la classe, no? En el dia a dia, que no estigui vinculada a aquesta part automatitzada, que ja la fem, no? Amb aquestes activitats més mecàniques, no? Que estan associades també a cada nivell de l'alumne, sinó aquelles que són més vives dins de l'aula. Bé, jo crec que en el cas de llengües és una qüestió dels contextos comunicatius. Evidentment, si tu ho fas amb una plataforma o amb un material, doncs el context comunicatiu doncs és el que és, però hi ha d'altres contextos que tu pots treballar dins l'aula, com per exemple doncs, que puguin fer diàlegs entre ells o que puguin fer petites expressions orals, que puguin fer dramatitzacions, vull dir, tota la part oral, per exemple, doncs evidentment aquesta s'ha de recollir a l'aula, no? Després, pel que fa a la part de l'expressió escrita, doncs segurament hi ha parts interessants que es poden fer a través de la plataforma, però potser hi ha també coses que es poden fer fora segons el context comunicatiu i les oportunitats que tu tinguis dins la teva escola. No? A vegades doncs, hi ha oportunitats culturals, hi ha oportunitats d'entorn, de les circumstàncies que té cada escola que diuen, ostres, podríem fer això, no? Per exemple, jo què sé, tenim un company que està malalt i que està a l'hospital, doncs mira, quina mala sort, però això és una oportunitat comunicativa, en el sentit de, doncs li podem escriure amb aquest company o aquesta companya que està malalta, no? I pots treballar l'escriptura, pots treballar l'email, per exemple, a través gràcies a aquesta circumstància, no? Llavors, doncs, evidentment tu has d'aprofitar les circumstàncies que tens al teu entorn i que et poden ajudar precisament a que les activitats siguin més significatives, no? Per l'alumnat. I després, clar, evidentment, doncs, hi ha altres competències, per exemple, la comprensió oral, que òbviament el material t'ofereix una sèrie de coses, però que tu també pots treballar i pots ampliar fent diferents situacions comunicatives dins la teva aula, convides gent a que vingui o anem a fer a una conferència o anem a veure alguna cosa fora, i estàs treballant allà també competències de comprensió oral en un àmbit diferent, no? I això és molt interessant, perquè al final les competències, quants més contextos comunicatius tu els hi proposes, doncs, evidentment, els nens desenvolupen més la seva competència. Llavors, doncs, s'ha d'enriquir. El material és un material que jo trobo que com a base està molt bé i que el professor, doncs lògicament, ha de contextualitzar i ha de mirar quines oportunitats tenen en la seva aula per poder ampliar això. Sí, nosaltres en aquest cas sí que ho expliquem a les formacions inicials, que nosaltres els donem unes situacions de base, però que el més adient és que ells i elles agafin aquestes situacions i les contextualitzin a la seva població, a la seva ciutat, al seu poble, que sigui, amb festes majors pròpies, amb situacions pròpies, perquè serà molt més significatiu, molt més enriquidor per l'alumnat. Evidentment, nosaltres li hem de donar. Per això també els passos no deixen de ser sempre els mateixos. Planificar el tipus de text i agafar tota la informació per fer-lo, executar-lo, és a dir, dur a la pràctica, és a dir, escriure'l i finalment revisar-lo. Al final és el mateix patró, el mateix esquema d'actuació, sigui quin sigui la situació. I això permet, juntament amb els dies aquests que tenim de lliure disposició, no? Que tenim dintre del calendari, doncs que el professorat pugui fer-se seva la situació, adequar-la al seu alumnat i invertir més dies, si li cal, per poder fer tot això. Sí, i dins d'aquest panorama, doncs, l'avaluació ha de ser formativa, és a dir, tu no només has de recollir la dada final de l'escrit que ha fet el nen o la nena, no? Sinó que has
doncs, la part de la planificació, doncs allà hi ha una revisió. I això doncs, ho fa el mestre, lògicament. Hi ha una revisió d'això, hi ha un Al final és una feedback avaluació del i procés, és a sobre... dir, has d'avaluar el producte Exactament. final, però el producte final simplement és la història final, l'excusa que resultat, sí. tenim per tal d'escriure i aprendre, no? El procés Clar, d'escriptura és un, o de clar, comunicació oral. és un resultat que pot ser més o menys motivador, intentem que sigui més, però el que importa és el que està aprenent el nen mentre ho està fent, i perquè pugui aprendre doncs, hi ha d'haver aquesta avaluació formativa pel mig, no? Hi ha d'haver aquesta modelització inicial, hi ha d'haver la part de revisar la planificació, hi ha un altre moment de revisió abans del document final, no? Que ja va més a les parts més formals. Jo entenc que la revisió que fas al principi no és la mateixa revisió que fas al final. Al principi no t'hi fixes en els detalls, al principi t'hi fixes doncs, en l'adequació del text, en què hagi entès el sentit que té això, ¿vale? I després a la revisió final doncs, t'hi fixes més en qüestions formals. Mhm.